Senyores, senyors, ens tornem a trobar aquí, en aquesta sala, després de molt poc temps, de farà un parell de mesos, on vareu fer vosaltres l'assemblea d'aquest col·legi. Una nova sala, doncs, que aquí el Centre d'Estudis acull i que, per tant, doncs, em permeto donar les gràcies al seu director i felicitar-lo per la feina que ha fet durant aquests 9 anys i de la gran pedra que ha deixat aquí de construcció d'aquest edifici, que has aportat un tot de les teves iniciatives, les teves idees en aquest centre. Per tant, moltes gràcies, Xavier, per la teva dedicació. En aquesta ocasió, per això, no estem en una assemblea, sinó que ens trobem una jornada formativa de les que normalment feu vosaltres d'aquí al Col·legi d'Advocats Penal Internacional per parlar sobre el problema el problema migratori que ens trobem avui en dia. Un problema migratori que fins ara estàvem acostumats a que veiem altres continents i que ara el trobem aquí. Si us en recordeu, fa poc sempre tenim les imatges dels Estats americans, dels Estats Units, per exemple, doncs que teníem tota la gent que intentava travessar la frontera per aconseguir una situació millor, i ara resulta que ja és un fet evident que ho podem trobar aquí a Lampedusa o ho podem trobar aquí a Melilla. Situacions on es vulneren els drets humans, on es vulneren els drets de les persones, deportacions en calents, com deia l'Oriol, quotes de repartiment, vulneracions de drets humans, vulneracions de tots els drets de les persones. Em toca encoratjar-vos a que sigueu treballant, a que sigueu denunciant aquestes situacions. Precisament us volia comentar que aquesta setmana passada varen donar, des del Consell d'Advocacia Catalana, en nom dels 14 col·legis d'advocats d'aquí de Catalunya, varen donar un premi a un dels vostres col·legiats, el Jordi Palau Loverdos. Li van fer una distinció que porta aquest premi el nom de Valors, i podria portar el nom de Drets Humans, però li vam voler donar aquest nom de Valors perquè volíem posar de relleu el valor de les persones com a base dels drets humans. Uns valors de les persones que nosaltres, el Consell d'Advocacia Catalana, el que fem, el convertim en un petit decàleg. I sempre parlem de que hi ha d'haver-hi, en els valors, hi ha d'haver-hi valentia, hi ha d'haver amistat, hi ha d'haver lleialtat, hi ha d'haver opinió, respecte, solidaritat, tolerància, igualtat, humanitat i generositat. Virtuts que estan totes relacionades amb el que vosaltres feu també cada dia amb la lluita dels drets humans. Però, malauradament, en el dret de les fronteres falten tots aquests valors. Aquests valors no els tenim. Tan sols tinguéssim un d'ells, un dels que us he dit, el que vulgueu, el dret sancionador deixaria d'aplicar-se en les accions transfrontereres i, per tant, seria molt més humà, com us estava dient ara l'Oriol Rusca. Per tant, jo des d'aquí, com us he dit, us animo a que seguiu debatent, us animo a que pugueu treure conclusions que siguin positives, que aquestes conclusions les podeu vehicular a totes les instàncies i que, per tant, puguem seguir millorant aquesta situació en què es troben tanta i tanta gent que l'única cosa que aspiren és intentar viure un dret en un món millor, en un món com el que, en principi, vivim tots i cada un de nosaltres. Per tant, moltes gràcies per haver-me convidat i endavant amb aquestes reivindicacions.